Volem que aquest parc sigui el parc de referència d'oci, d'un oci constructiu, educatiu, sostenible, i per això, com tota oferta, doncs s'ha d'anar renovant. Una de les novetats que s'introduirà de forma immediata en el parc, que també ha estat fruit de la petició de moltes famílies i de molts socis, serà una atracció d'ús lliure i d'ús gratuït, que jugaran amb l'aigua.